Bé, bones tardes. Primer que res, gràcies per haver-me convidat per explicar-vos una mica com ho tenim, això, els Guiamets. Com ja han dit, la Paloma, jo sóc l'alcalde dels Guiamets, que és un poble del Priorat, i el dia 7 d'abril ens va arribar un requeriment per part dels Mossos d'Esquadra, on des de l'Audiència Nacional ens demanaven, entre altres coses, però bàsicament ens demanaven l'acta del ple, on vam donar suport a aquesta moció del 9N i la pròpia moció. La primera sorpresa és que les mocions i les actes dels plens, i és evident, les mocions que es presenten en aquests plens, tot va a governació. O sigui, tot es porta a la subdelegació del govern, és a dir, l'Estat ja té la informació que ens demana. No? És una mica surrealista, una mica de burxar, no? De dir, ostres, us demanem una cosa que ja tenim. Val? Bueno, doncs ens ho van demanar, van vindre els Mossos, ens havien trucat un parell de dies abans, no? Nosaltres, des dels equips de govern, tenim relació directa amb la comissaria Falset, i el sergent Pijuan, no? En aquest cas, va ser qui va dir, ei, que vindrem, tal, diu, primer anirem a la Vilella Alta i després anirem als Guiamets, no? I clar, ja era poc dissimulat, no? Ja sabíem ben bé el que deien. Ens va sorprendre que venien de paisà. No, això ens va sorprendre, perquè sempre quan treballem amb ells, sempre van d'uniforme, nosaltres ens va sorprendre i també ens vam queixar, no? Vam dir, ostres, ens sap molt greu que hagueu de fer de vulgars escuderos, no? De l'Audiència Nacional, no? Si sou la policia del nostre país, doncs, ostres, no? Ells doncs, bueno, doncs, se van excusar, van dir mil excuses i ja està, i tenim ens va arribar aquest requeriment. Nosaltres la moció la vam presentar al desembre a l'Ajuntament dels Guiamets. La vam aprovar per majoria absoluta, els 5 regidors que som de la CUP i amb el vot en contra de l'oposició, que són d'un partit que es diu Tots Som Guiamets, que és bueno, similar al PSC, no? I la vam aprovar, no? Sense cap mena de problema i sobretot perquè enteníem que era una manera de ratificar, no? De dir, ostres, si el Parlament, no? Que, doncs el Parlament s'ha aprovat això, nosaltres donem suport, no? Per estar al costat de les institucions nostres o que creiem nostres i per fer una mica, doncs, de pinya en aquest sentit de país, no? Bueno, doncs ens va arribar això i clar, és evident que vam decidir doncs no entregar res a l'Audiència Nacional. I no ho vam fer ben bé per desobeir, sinó que ho vam fer per obeir, no? Perquè entenem de que hem d'abandonar aquest eix hispanocèntric, no? De desobeir, no sé què, no, obeïm. I obeïm doncs amb una majoria, en el cas de Guiamets, hi ha una majoria aplastant, no? I no perquè estiguem ara a la CUP a l'Ajuntament, sinó abans amb el Guiamets decideix, amb totes les eleccions, sempre hi ha una majoria molt gran d'independentisme, llavors nosaltres obeïm amb aquesta majoria, obeïm al Parlament, no? Que tot i que no és el Parlament de tota la nació, que la nació són els països catalans, però tot i que no ho és, l'obeïm i diem, bueno, si el nostre Parlament aprova això, nosaltres també ho aprovem, no? Per demostrar al costat d'en qui estem. Val? Llavors no és que desobeïm, és que no obeïm, no? No obeïm, canviem l'eix, no? D'hispanocèntric el passem a catalanocèntric i llavors doncs, diem, mira, tenim molta feina, no? Nosaltres no cobrem per estar a l'Ajuntament, anem de cul i tenim molta feina, no estem per anar a entregar papers. Val? A què ens exposem? Doncs ens exposem a inhabilitació, bàsicament. Val? En el cas de Guiamets, el requeriment va al meu nom, va al nom de l'alcalde. Hi ha hagut llocs on va a nom del secretari. I en aquest cas sí que els secretaris el que han fet és entregar la documentació, perquè han dit, no, jo soc un treballador i a mi no me lieu amb les vostres coses, i ho han entregat. Els llocs on va a nom de l'alcalde, en aquest cas en el meu nom, doncs, bueno, nosaltres assumim les conseqüències, i les conseqüències són personals, no són pel equip de govern, no són per l'oposició. A nosaltres l'oposició ens va dir, ei, que bé, si ens la carregarem nosaltres, i vam dir, no, tranquils, home, que no passa res. Val? I ens enfrontem a això, ens enfrontem a inhabilitació i doncs podria ser que en algun cas doncs hi hagués una sanció econòmica. Però és amb això el que ens exposem. És curiós també com aquest requeriment, quan ens va arribar, estava datat del 9 de març i ens va arribar el 7 d'abril. No? I clar, nosaltres ho vam dir als Mossos, vam dir, ostres, com és? I em diu, no, és que hi havia Setmana Santa pel mig i clar, la gent surt i tal. No? I em diu, ah, vale, no? Però l'altre dia Artés, amb una formació antirepressiva, on vam anar doncs, gent que estem requerida, tots ens passava el mateix, tots Argentona, Navàs, tots Capellades, tots teníem aquest mes, no? Hi havia hagut un mes com a de dilació, no sabem a què respon, eh? Jo no tinc informació per dir-ho, però és curiós, no? És curiós quan
segons com la justícia, segons quines casos i en quines denúncies, va molt ràpida, i en aquest cas doncs va estar un mes així en stand-by, no? Allò, suposo que devien pensar allò, què havien de fer. No sé, nosaltres creiem, i una mica el sentit de no obeir i d'obeir al Parlament, és que la independència l'hem de construir exercint-la, no? Que està molt bé vestir-se de capità Catalunya un dia a l'any, no? I anar amb una mani massiva i tal, però la sobirania i la independència l'hem de fer a la quotidianitat, l'hem de fer cada dia. I si l'exercim, doncs, amb l'energia, si l'exercim amb l'alimentació, doncs també l'hem d'exercir amb la democràcia, amb els valors democràtics. I per això és obeir el mandat del teu poble o del Parlament d'una part de la teva nació, és construir la independència. Si no la construïm així, potser no valdrà la pena, no? O sigui, l'hem de fer sempre des de baix, sempre des de la perifèria i sempre amb totes les tecles, no? Perquè no hi ha una sola independència, n'hi ha moltes. I si som sobirans energèticament, si ho som amb la sanitat, si volem una educació doncs, que també sigui sobirana, doncs també ho hem de ser políticament. I políticament vol dir que hem d'abandonar aquest eix hispanocèntric i ja pensar en un eix que sigui fora de Catalunya només sigui el dels països catalans. Jo no tinc res més que explicar-vos. No sé si teniu alguna pregunta després. El que sí que recordeu-vos que el dia 7 de maig hi ha una manifestació doncs perquè tota la gent que el té clar aquí s'ha d'obeir, doncs que vagi a Barcelona, no? Que és on ens manifestarem totes i tots, i també per sumar altres gens d'altres formacions polítiques, no? Que a vegades, sobretot durant uns mesos passats, que tots recordeu, no? Entre Nadal i el febrer i tal, no? Que tothom era, en sabia molt i tothom era un superpatriota i tal, no? Però que no els hem vist el pèl, no? I també ens ha costat això, no? I abans ho li explicava el Sergi, no? D'un altre batlle de la comarca, no? D'Esquerra Republicana, que va ser molt dur, no? Amb la CUP, i l'altre dia m'ha dit que no havien aprovat aquesta moció, no? I li diu, home, tio, és tan dur, i no aproves ni una moció de suport que és del Parlament. No sé, això no és sols cosa de la CUP, hi ha d'haver més gent, hi ha d'haver més ajuntaments que obeeixin al poble i obeeixin al Parlament, i ja està, i el dia 7 de maig, doncs, a veure si ens trobem tots a Barcelona. Moltes gràcies.